Can Socies, de mal nom El Tigre, fa més de 40 anys que es troba entre nigulls i ratxes de vent, però des de l'any 1999 fa això. És 5 vegades campió d'Espanya de vol acrobàtic en diferents categories i amb 61 anys no pensa encara a retirar-se. Amb aquesta avioneta model Extra 300 que pesa uns 600 quilos fora benzina i té una envergadura de punta a punta d'ala de gairebé 7 metres i mig, el pilot Joan Socies intentarà aconseguir la medalla d'or al campionat del món de vol acrobàtic que se celebra a França. Un programa és una associació d'unes 10 figures i cada figura té diferents rotacions. I tot el programa tu te'l fas en 8 o 10 minuts, aproximadament. Llavors, o sigui, el programa obligatori i programes desconegut, que t'ho donen 24 hores abans de volar i tu t'ho has de memoritzar i el voles per primera vegada a la competició. Socies és l'únic pilot a les illes que competeix en aquest esport tan exigent físicament. Quan nosaltres, després d'un picat de 350 quilòmetres, tirant a una vertical per fer rotacions i una figura com caiguda dalt o el que sigui, pues el teu pes se multiplica per 8 i de vegades 9 pits. Això vol dir que tot pesa 8 vegades més. És a dir, que ses any, per arribar al servei, el cos s'ha de posar a fer feina, però de bon dever, no? Dijous 22 comença la competició a França i Joan Socies, Càstor Fantova i Àlex Balcells, l'equip espanyol, intentaran guanyar la medalla d'or. Molta sort!